Com veig això de la felicitat? Com definir aquest concepte tan repetit en la nostra vida? Crec que se li podrien aplicar diverses interpretacions amb valor sinònim. Benestar, pau, tranquil·litat, alegria, equilibri, confiança, seguretat. En qualsevol cas, ho veig com una opció voluntària, una elecció lliure, un estat que tots tenim al nostre abast. La felicitat crec que és un estat d'ànim, una manera de viure que puc escollir d'entre moltes d'altres. Davant de qualsevol situació que la vida em planteja, puc adoptar dues actituds: acceptar-la, amb la confiança de que s'ha presentat per alguna raó i actuar en conseqüència, o no acceptar-la i resistir-m'hi, queixant-me'n. Quan accepto allò que se'm presenta en el meu ara i aquí, em sento fluint en la direcció de la vida. En no oposar-hi resistència no malgasto energia, i això em permet decidir si és el que vull i si no ho és de canviar-ho. Les situacions en què em vaig trobant a la vida són opcions que trio o no de viure i que van seguides de les corresponents conseqüències de les que només jo sóc responsable. Queixar-me del que passa a la meva vida és una pèrdua de temps i d'energia. Quan vaig al supermercat trobo un munt d'opcions, d'entre les que trio la que més m'agrada. Ningú m'obliga a res, però una vegada m'he decidit per una cosa determinada, si aquesta no em satisfà, només em resta no tornar-la a triar. Reclamar està fora de lloc i no soluciona el meu disgust. Les coses passen, però jo sempre sóc i tinc la capacitat de deixar-les passar. Puc veure-les passar sense que m'arrosseguin, gaudint de les que m'agraden i deixant estar les que em desagraden. Crec que ningú fa res que no li agradi. Crec que no estic obligat a fer res que no vulgui fer. I quan això em passa, m'he de preguntar si no ho he fet per por, per vergonya o per quedar bé. En qualsevol cas, sempre és la meva decisió. Les situacions a la vida són les que són, però crec que cadascú de nosaltres hi pot dir sempre la seva. No hi ha res permanent, tot passa. És la nostra disposició personal enfront de cada situació la que va configurant allò que tothom anhela i que sempre té al seu abast, la felicitat.